Hola, aquamaníacs! Voleu que us ensenyi un nou animal? Acompanyeu-me! Avui us vull ensenyar aquest peix, el que és d'un color vermell ataronjat i té uns ulls molt grans i negres. És el moll reial i és un peix una mica especial, ja que el mascle protegeix els ous de possibles enemics. Però sabeu on els guarda? Doncs ho fa a dins de la boca, és un incubador bucal. El mascle incuba uns 20.000 ous a la boca fins que eclosionen, que sol ser al cap d'uns 8 dies, i durant aquest temps el mascle no es pot alimentar. Segur que us heu quedat amb la boca ben oberta intentant imaginar com pot cuidar tants ous. El moll reial necessita aigües de bona qualitat per viure i per això us donaré un consell. Quan aneu a la platja, emporteu-vos les vostres deixalles i, si podeu, recolliu també les que us hi trobeu. Ens veiem al proper capítol i recordeu que us esperem amb les aletes ben obertes. Adeu, aquamaníacs!